El Patronat d'Estudis d'Olot i Comarca va celebrar dissabte la cinquena edició dels Premis Jordi Pugiula, el Teatre Principal d'Olot, per a treballs de recerca de batxillerat i projectes finals de cicles formatius en l'àmbit tecnològic i científic del curs 2015-2016. Per primera vegada optaven al el concurs els estudiants de cicles formatius a part dels de batxillerat. Per primera vegada fem coincidir els treballs de recerca de batxillerat amb els projectes finals de cicles formatius. Els avaluem per separat, però amb uns mateixos criteris i això esperem que comporti un augment de la qualitat col·lectiva. En total, 26 treballs de la Garrotxa van quedar seleccionats. Un jurat format per 20 professionals va seleccionar els 5 treballs guanyadors de les diverses especialitats. La dotació dels primers premis és de 500 euros que aporten empreses de la comarca. Representen el reconeixement de tota una sèrie d'alumnes, de professors tutors i de centres que estan realitzant una tasca molt important, no només per la ciutat i la comarca, sinó a nivell de país. A part dels premis Jordi Pugiula, el PEOC ja va lliurar l'1 d'octubre a Santa Pau els guardons Salvador Reixac pels treballs de recerca en l'àmbit humanístic i de comarca.